Si hi ha unes instal·lacions emblemàtiques i unes instal·lacions on evidentment doncs, es fan els events més importants, precisament és a l'anella olímpica. Per tant, un pla estratègic de ciutat que recull una part important de grans esdeveniments o una part important també del que és competició, doncs és evident que aquí l'anella olímpica té un element importantíssim. Però no només als grans esdeveniments que coneixem doncs, com a mundials, sinó també no hem d'oblidar doncs, que aquí també actes importantíssims com hem tingut doncs, la Copa del Rei de bàsquet o com han sigut els partits de la NBA, tot això succeeix en l'anella olímpica. I a més, també jo crec que és molt important, perquè una cosa potser la gent no coneix tant, totes les cloendes del que és els nostres programes d'esport en edat escolar, la gran majoria també les fem en l'anella olímpica. I per tant, jo crec que això també és una manera de dir que aquestes instal·lacions olímpiques també les acostem al ciutadà, als nens, a les famílies, perquè també formen part, diguéssim, de la vida de l'esport diari doncs, de la nostra ciutat.